Doncs a la clínica hem posat en marxa la unitat funcional de proctologia, que la idea és tenir una consulta on el pacient vingui, se li puguin fer totes les exploracions necessàries per sortir ja amb un diagnòstic i un pla de tractament. Dintre la unitat estudiaríem totes les patologies i trastorns que tenen a veure amb la zona del canal anal i el recte i també amb la zona del sòl pèlvic, que tradicionalment s'ha interpretat com una cosa més de ginecologia, però hi ha la part posterior del sòl pèlvic que també afecta els trastorns rectals. D'aquests trastorns, els més freqüents i coneguts són que la gent coneix les hemorroides, les fístules, les fissures anals, però hi ha tot un seguit de trastorns i de patologies que a la gent li costa molt consultar perquè segueix sent un tema bastant tabú, i d'aquests hi hauria la incontinència anal, que és un trastorn molt invalidant per a les persones i molt més freqüent del que la gent pensa. Pot arribar a un 10% de la població que al llarg de la seva vida patiran una incontinència anal, que això vol dir que no podrà retenir els gasos o la femta o les dues coses. D'aquest grup hi ha un grup important o no despreciable, que són dones que han tingut parts complicats, amb estrips perineals i que acabaran fent una incontinència anal. També hi ha gent gran que tradicionalment es normalitzava, però que se'ls pot oferir algun tipus de solució. A part de la incontinència anal, que és tot aquest grup de persones amb aquesta patologia, també les fístules, que tradicionalment es considera una patologia banal, pot arribar a ser molt complicada i a la unitat, amb la ecografia, podem veure si són trajectes complicats o senzills de solucionar i alhora podem estudiar també les pressions dels canals anals amb la manometria no rectal i planificar bé el tractament d'aquestes patologies.